Les comares acompanyen les dones durant l'embaràs i posteriorment són les que estan més a prop després del part. El Col·legi d'Infermeria de València, en col·laboració amb la Conselleria de Sanitat, acull avui una jornada d'actualització sobre vacunació i alimentació. Dades com la conveniència de no consumir peix gran durant la gestació i primar el peix menut són importants i les comares són les més adients per informar les usuàries. El que cal és discriminar el que és una informació verdadera, certera i basada en l'evidència d'allò que moltes voltes circula en premsa, en internet, en l'opinió dels veïns, que se mou en el món de les opinions. I aleshores cal una tasca de la matrona, de l'infermeria, per tal de fer un poquet de conductor, de coach, de dir, mira, esta és la informació vàlida i de la qual ens podem fiar i esta altra no li facis massa cas perquè són cuentos de vieja. Una cosa semblant passa amb el calendari de vacunació. Enguany s'ha modificat a la nostra comunitat i s'introdueix, després d'un tirallarrons entre tècnics i administració, la vacuna del pneumococ. Una modificació a la que també se suma la del papiloma. Con respecto al papiloma, ha sido una reivindicación fundamentalmente de la gente que trabajamos en el mundo de las vacunas, adelantar porque, aunque hay muy pocas niñas que a los 14 años han iniciado sus relaciones sexuales, hay un porcentaje pequeño y además las coberturas vacunales a los 12 años siempre son más altas y mejores que a los 14 años. Per últim, i en la mateixa línia, també s'ha incidit en la vacuna de la tosferina, no només pel que fa a la necessitat d'introduir la vacuna durant l'embaràs, també pel que fa a la inclusió en l'entorn del bebè. La importància de la formació és, per un costat, a les comares perquè puguen oferir durant el control i els cuidats que n'hi ha durant els cuidats prenatals, durant el control de l'embaràs, poder informar a la gestant de lo important que és vacunar-se, per lo que he dit abans, i per altra banda també els propis professionals perquè puguen participar en l'estratègia Nido. Vol dir poder vacunar a tots els que estan al voltant dels cuidats del recient nascut, no? Del nadó, siguin pares, avis, niñeres, inclús el personal sanitari. No? La jornada s'inclou dins d'una sèrie d'activitats formatives que el Consell d'Infermeria porta desenvolupant des de fa anys.